es diu Remenadines, microorganismes en moviment i consisteix en un estudi microbiològic dels bitllets estrangers. I en aquest treball el que he fet ha sigut buscar un mètode per forçar la resposta de lluita o fugida del sistema nerviós simpàtic per a millorar el rendiment esportiu en nedadors. El meu treball de recerca té com a protagonista el Red Bull, una de les begudes energètiques més conegudes pels adolescents, i veure com afecta el desenvolupament d'una mosca, la Drosophila melanogaster. El meu treball consisteix en el disseny d'un programa informàtic que pot diagnosticar el càncer de pell mitjançant intel·ligència artificial a partir d'una imatge. Tracta sobre la possibilitat d'intercanviar el cribratge parat, que és el que s'utilitza actualment en el càncer de mama, per cribratge per risc, que utilitza els factors de risc per calcular la probabilitat que tindrà una persona de desenvolupar el càncer de mama.